Bueno, que presentar-me, no? I presentar fil a l'agulla. Potser hi ha algunes persones que ens coneixeu, quan miràvem les inscripcions, no veia pues, que us havíeu inscrit a través del butlletí o que això, però també veia molta gent, no?, que us havíeu inscrit perquè us havia arribat alguna recomanació o el que sigui, no? Llavors, per qui no ens conegui i sàpiga qui som, no? Igual ja heu xafardejat la pàgina web, però som una cooperativa que estem en marxa des del 2009 i tenim diverses àrees d'intervenció. Vale? Ara ja hem crescut i amb, no, diverses persones treballant en aquestes àrees, no? Des del món educatiu, no? Incorporant la perspectiva feminista a les comunitats educatives, i fent tasques, no, de prevenció del bullying. Tenim tota una part, no, d'acompanyament a organitzacions. Una escola, no, en la que també transmetem, no, com la nostra metodologia, la nostra pràctica, i fem cursos propis de formació. I una part, que és aquesta part més d'acompanyament individual, més terapèutic, de caire, no, psicològic, emocional, digueu-li com vulgueu, que és l'àrea en la que jo estic bàsicament i que durant molt temps també he estat coordinant, no? Llavors, això, no? Com des de... Jo vaig entrar a fil a l'agulla fa uns 5 anys, però d'això, des del 2009 que es va iniciar la cooperativa, s'ha cregut, no, que aquesta part més de suport individual era una part que era indestriable de tota la tasca que fa fil a l'agulla, més en l'àmbit col·lectiu, no? I en el suport tant a organitzacions com a això, com a comunitats educatives, com a comunitats de vida, com, no, com diferents col·lectius, moviment social, el que sigui, no, que d'alguna manera els hem anat donant suport al llarg de la història, no? Llavors, des del principi, no, la cooperativa s'ha cregut que el suport individual era tan important com això, no, com donar suport a la part més col·lectiva, no? Llavors, i sempre en diàleg, no, en aquesta part més col·lectiva. Llavors, des d'aquí, no, és com que també li volíem donar un espai, no, a això. Com us deia, no? Jo, des de que vaig entrar a la cooperativa, estic com dedicant gran part del meu temps a aquesta part més de suport individual, llavors, i li he donat com moltes voltes, no? També perquè per mi és com una part molt, molt important, que sento com molt vocacional des de que era petita, pràcticament, no? Hi ha una part de vivència pròpia, no, que jo pensava quan era petita i com que vaig començar a tenir consciència, no, d'aquesta part més del suport professional, no, pensava que si jo hagués tingut algun suport en moments com difícils, la meva vida hauria sigut diferent. No tant per les experiències que jo vaig viure, sinó per la manera d'afrontar-les, no? Llavors, això, no? Com ja no? Que la part aquesta més d'educació de l'institut i així tenia una assignatura optativa de psicologia, no? I allà ja em vaig com enganxar molt en tot aquest abordatge, no? I llavors vaig fer, no, la carrera a la uni i tal. I en aquell moment sí que estava molt en plan... Era l'època en què el focus en la psicologia estava molt posat en què estigués considerada com una ciència, no? Hi havia com molta, no? O sigui, com era la part, no sé, no? Aquell moment en què la psicologia estava molt intentant ser una professió sanitària. I llavors, no? Com que recordo molt com molts moments d'estar com estudiant molta estadística, molta biologia, molt, no? Com molt aquesta part, no sé si hi ha persones que heu fet psicologia aquí, però molt aquesta part, i hi havia moments que era com, ai, però jo venia aquí, no, per tractar persones, no? I durant molts anys, no, sobretot al principi, els primers anys de la carrera, recordo molt aquesta sensació de desorientació en aquest sentit, no? Per sort, no, també dintre de l'acadèmia vaig trobar escletxes, no, per on hi havia altres orientacions que eren més afins a les meves necessitats en aquell moment d'aprenentatge, no, i als meus interessos, i vaig anar trobant, no, els meus caminets. Al cap d'un temps vaig conèixer el treball de processos i aquesta és l'orientació en la qual jo he dedicat més anys i més aprofundiment, no? Tant a nivell personal, no? Perquè hi ha tota una part
de la formació en treball de processos, que hi ha molt treball personal, com de, no, d'estudi, de pràctica i això, no? Llavors, veureu que, no, si algunes persones coneixeu el treball de processos, ja sigui perquè heu fet alguna formació amb nosaltres o per altres qüestions, veureu que les meves reflexions estan molt connectades amb aquesta metodologia, que és la que base més la pràctica amb la que jo em moc cada dia, sí? Igualment, o sigui, hi ha altres tipus d'orientacions que també em semblen interessants, no? Darrerament també he estat com provant una mica de teràpia narrativa, fent alguna petita formació i així, no? I és com, bueno, en qualsevol cas, a mi a nivell personal, el que em sembla important, no? De les orientacions amb les que m'he pogut formar més, és aquesta part, no, de tenir en compte tota la part de desigualtats i discriminacions, no? Que no aborden els problemes psicològics des d'una òptica individualitzadora, no? I aquí és on per mi això té un valor, no? Llavors, us explico tot això perquè vegueu una mica des d'on parlo, no? Des del feminisme parlem molt, no, de parlar des del coneixement situat, llavors això és com que sapigueu una mica des d'on us parlaré, no? Llavors, tornant a fil, no? Fil a l'agulla i el motiu d'aquesta xerrada, també dir-vos que fa temps que estem molt amb la recerca de buscar moments de parar, reflexionar sobre la nostra pràctica i posar-ho a disposició, no? A través de formacions, manuals, i això, veureu, no? Si aneu a l'apartat de recursos de la pàgina web, trobareu diversos manuals que s'han fet, no? Pues cures a les organitzacions, a les comunitats, al món educatiu, o sigui, com... I fa temps, no, que les que estem més en aquesta àrea d'acompanyament teníem ganes també de poder traslladar com els, no, les reflexions que nosaltres hem fet en l'acompanyament individual i també posar-ho a disposició, no? Llavors hem dit, bueno, ens venia molt de gust organitzar com alguna formació i així. De moment, el que hem arribat, no, a fer aquesta xerrada ja és com ens fa molta, molta il·lusió que hagi sortit. I també ens dona molta... o sigui, com que ens indica que hi ha interès en això, no? O sigui, ara mateix, aquí ara som 64, a les inscripcions hi havia 150 persones inscrites, llavors vam dir, ah, vale. O sigui, tot això que nosaltres li estem donant voltes, sembla que hi ha altres persones que també, no? I per tant, almenys anem a fer aquest espai i anem a veure què podem pensar conjuntament. Vale, llavors, com us deia, no? En aquesta estona hi haurà com una primera part en la que jo us parlaré de les reflexions que jo he fet basades en la meva pràctica. Això què vol dir? Vol dir un context de consulta privada, vale? Que és la feina que jo faig en el meu dia a dia. I des d'aquesta part més això, no? Emocional, psicològica, terapèutica. Sí? Aquest és el lloc des d'on jo puc elaborar el meu pensament perquè és el lloc des d'on estic treballant, no? Segurament, això, altres persones esteu en altres contextos, a lo millor esteu més en un recurs públic o esteu fent tasques més psicoeducatives o, jo què sé, no? Esteu més des de l'àmbit del treball social o algunes teràpies corporals, el que sigui, no? És com després obrirem això, un espai per compartir com és des dels vostres contextos també, sí? Llavors, com us deia, compartiré el meu posicionament, les idees i les creences, no, que jo tinc i que això orienta la meva pràctica, no? Totes tenim les nostres creences i això és el que ens orienta. I també algunes de les preguntes que em faig i ens fem també a fil, no? Llavors, l'altre dia, llegint un dels llibres de Michael White, que és un dels creadors de la teràpia narrativa, hi havia un trosset, no, que deia que per a ell era important, no, aquesta cosa de tenir la consciència que la possibilitat de seguir desenvolupant les nostres habilitats mai no s'acaba, no? I que sempre hem de tenir una perspectiva reflexiva sobre el nostre fer com a terapeutes, no? Llavors, una mica com des d'aquí és des d'on vinc avui, no? En base a això, no, a lo que jo observo en la meva pràctica i també en els feedbacks que rebo de les persones a qui acompanyo. Vale? O sigui, com que per mi això és com el que guia, no? I també
també de la meva pròpia experiència, no? En els moments en què jo he rebut suport pel meu propi patiment psíquic. Això també et dona molta informació, no? Com quines són les coses quan tu estàs a l'altra banda, no? Que et trobes i a vegades és més afortunat i a vegades no, no? Llavors, tenint en compte, no, els eixos de privilegi i discriminació que jo tinc, doncs també m'he trobat amb diferents experiències, no? Llavors també estarem una mica... les reflexions també estan tenyides d'això, no? Vale, llavors, arrenco amb aquesta part que us deia, no? Com més de compartir, ho he distribuït com una part més, no? De veure quin és el context, no? En quin context ens estem movent o quina és la lectura que jo estic fent del context en què ens estem movent, no? I el que m'ha estat fent donar voltes últimament. Una altra part, no? És que serà més com, vale, donat aquest context que tenim o que jo estic llegint i l'estic llegint a la meva manera i en base a el que jo penso i les meves creences, no? Quin principis i quin és el posicionament sobre el qual jo em poso tenint en compte aquest context i, per tant, no? Quines són les característiques que considero que ha de tenir la pràctica terapèutica donat tot això, vale? Una mica aquests serien com els tres punts sobre els quals aniré passant durant aquesta estona, vale? Com ho veieu? Super, gràcies. Vale, molt bé. Llavors, el que us deia del context, vale? Un dels punts sobre els quals pensava que valia la pena passar té a veure com us deia, no? O sigui, com la pràctica que nosaltres fem es basa principalment en el treball de processos. Tenim també perspectiva feminista, no? Llavors és com que hi havia com aquesta cosa de, vale, com està el debat en aquest tema, no? Llavors, no sé si ho heu anat seguint, no? Però en alguns mitjans, recordo algun article al Salto, en algun altre mitjà, els últims 2 anys, jo diria que 2020-2021, van sortir alguns articles que feien referència, no, a si, o sigui, com aquest debat sobre si la psicologia o la psicoteràpia pot ser feminista, no, si és alguna cosa que despolititze, si hi ha una, no, si s'ha generat com una cultura terapèutica, no, que desmobilitze també les lluites socials, o sigui, com que hi ha una mica com aquest debat s'ha posat sobre la taula de manera pública, no? També amb aquesta cosa, no, de la individualització dels malestars, ja hi ha, doncs això. I això és algo que no és nou, no? Que no és nou, que no és d'ara, no? Recuperava l'altre dia també com unes reflexions que feia una feminista als anys 70, no? Que ella també havia estudiat psicologia i estava en el moviment feminista als Estats Units. I també, no? O sigui, ella es qüestionava si la psicologia podia ser feminista i en aquell moment ella arribava a la conclusió que no, no? Llavors, diguéssim que aquests debats, no, estan en continu sobre la taula i per mi és com algo a lo que no podem ser alienes, no? Si ens dediquem a això, no? Com a la pràctica terapèutica des d'una perspectiva feminista, no? Llavors és com, de què ens informa això? Ah, vale, igual hi ha crítiques, no? A la feina que fem. Per tant, anem a escoltar això i anem a veure com que això ens convida d'alguna manera a tenir reflexió, no? A estar més pendents de com és la nostra pràctica i com pots estar més alineada amb el momentum social, no? I per tant, és com jo a mi em convida a poder reflexionar, no? sobre si estem caient això, no? En pràctiques molt individualitzadores del patiment o si, no? Si al final estem com donant moltes voltes sobre aquesta cosa més individual i ens estem oblidant de lo col·lectiu, no? Com veure una mica on ens porten totes aquestes preguntes i aquestes crítiques, no? Llavors, per mi aquest és una part del context que a mi em convida, no? A això, a obrir aquests espais de reflexió i a tenir més en compte què està passant, no? Una altra de les coses que per mi guien com aquesta invitació a la reflexió és com tota la història també que hi ha hagut tant des de l'antipsiquiatria, no? Com des de veus més crítiques com Foucault va ser en el seu moment, no? Això dels anys 70,
com no, tota la tradició aquesta més psicològica, psiquiàtrica, també ha estat tant des de dins com des de l'acadèmia, no? Hi han hagut crítiques a com s'estaven fent les coses, no? Llavors, això, per dir-vos com dos exemples, això, no? Hi havia un psiquiatre a Itàlia als anys 70, que era Franco Basaglia, no? Que és el que inicia el moviment de desinstitucionalització de la psiquiatria, no? O sigui, de treure com tota aquesta part més, no? D'aquells manicomis que tenien com aquesta cosa tan, tan degradant, no? Llavors, més enllà de la seva pràctica i del seu posicionament polític, per mi una cosa que diu Basaglia, que m'agrada molt, és que diu, no?, que sota a tota malaltia psíquica hi ha un conflicte social, no? Llavors, aquesta per mi és com la part com inspiradora i que genera motor, no?, per fer aquestes reflexions, no? I llavors, el que us deia també, no?, Foucault en el seu moment també va estar fent molta producció, no?, acadèmica, pues això, no?, com destriant una mica com aquestes coses de la categorització que s'havia fet, no?, de quines eren les coses que eren normals, no?, i quines eren les coses que quedaven com més desviades, no?, i una era, pues això, no?, la desviació sexual i la bogeria també, no? Llavors, des d'aquesta perspectiva, no?, com Foucault posava molt en qüestió aquesta cosa, no?, de que hi havia com tot una part d'intent de control de la població a través d'aquestes categoritzacions, no? Llavors, i que per tant, no?, la psiquiatria no era una ciència exacta, sinó que estava com molt condicionada a això, no?, com per quin eren els pensaments, no?, que hi havia en aquell moment històric. Tot això perquè us ho dic, no?, com perquè tinguem en compte, no?, que això, aquestes reflexions, estan sobre la taula, no?, en diferents moments, no?, i que es van com d'alguna manera reciclant, no?, i tornen a posar sobre la taula, no?, i que hem d'anar posant el focus en això, no? Per què? Perquè vivim en una societat capitalista també, no?, i la tendència que hi ha és aquesta tendència neoliberal a mirar els problemes com una qüestió purament individual, no? I això ens distreu molt de totes aquestes causes i condicionals socials, no? Recentment s'ha publicat un llibre, no sé si el coneixeu, es diu Pájaros en la cabeza, de Javier Erro. El Javier Erro és un psicòleg molt, molt afí al moviment en primera persona, no? I llavors ha anat com fent com algunes un parell de publicacions molt interessants. ¿Vale? Una és el Saldremos de esta, que és una guia per l'entorn de les persones que estan en un moment de crisi, i aquest altre llibre és Pájaros en la cabeza, que fa una anàlisi, no?, de quin ha estat això, no?, com el moviment en primera persona, no? Llavors, en aquest llibre també fa una mica com de reflexió en relació a això, no?, de que des d'aquesta òptica més neoliberal, no?, s'ha tingut en compte que la cultura de la salut mental, no?, s'ha acabat creant com aquesta cosa que la ment és una cosa individual, no?, i que per tant el patiment i el malestar no són independents dels condicionants socials, no? Llavors això és algo que està com permeant molt, no?, en la cultura en la que nosaltres vivim, no? I que llavors això, no?, com que ens distancia d'aquesta part més de les causes socials, no? Tot i que si només que googlegeu podeu trobar molts estudis que assenyalen, no?, com que hi ha molts factors que poden ser possibles causes en temes de problemes de salut mental, no? No només com la part biològica, que podríem trobar raons biològiques, però pues les experiències que haguem tingut, no? Ja sigui, pues, si hem patit situacions de pobresa, haver presenciat això, actes de violència, haver patit abusos sexuals a la infantesa, no? Com haver tingut històries de migració. O sigui, hi ha moltes coses que tenen a veure amb qüestions socials i estructurals que condicionen la nostra salut, no?, i la nostra salut mental. Llavors, és com veure una mica com poder com no deslligar això, no?, de l'atenció que nosaltres fem. ¿Vale? Llavors, per mi, tenir sempre això al cap és molt important. No? Com, per mi aquest és com part del context. No?
I l'última cosa que us volia compartir en aquesta part més de context, que segurament trobarem altres factors i que potser després vosaltres podreu també com dir quines coses us han fet, no? Com pensar, no? En aquest moment històric en el que estem, no? Post-pandèmia, no sé si és post o no encara, però diguéssim que la manera com s'està tractant públicament és que ja estem en un context de post-pandèmia, ens trobem que una tendència que ja estava en marxa, que és que els problemes de salut mental cada vegada agafen més i més espai, no? I fins i tot l'OMS, que és un organisme gens radical, ja va dir, no?, que això seria com la principal causa de discapacitat al 2030, pues això, no? En aquest context postpandèmic, no?, ens trobem que coses que ja estaven com en marxa s'han agreujat, no? Llavors, l'altre dia també, no?, veia una notícia que deia que al 061, el telèfon del 061, s'han multiplicat per 5 les consultes per suïcidi des del 2009. Vale? O, no sé, fa un temps, ja va sortir, no sé si va ser aquest any passat o això, no? Com que abans la segona causa de mort en joves era el suïcidi i ara ha passat a ser la primera, no? Llavors, bueno, ens trobem en un context en què la salut mental, no? Els problemes de salut mental s'han agreujat. Llavors, lluny de voler generar alarma amb aquests exemples que us estava donant, el que per mi això és important és que ens informe, no?, de que el patiment és gran i que és important pensar des d'on volem respondre, no? O sigui, quan sabem que la cosa està així, és dir, vale, jo des del lloc on estic, des del que jo faig, com hi vull donar resposta, no? Què faig davant d'això? No? Quines respostes tenim per poder reforçar la salut mental, no? Com que tingui aquesta visió més col·lectiva, també, no? I com la nostra pràctica en allò individual pot tenir aquest això, no? Com aquest pensament col·lectiu al darrere també, no? I com treballem i com ho podem fer per revertir, no? Com aquestes dinàmiques i fer el que sigui possible per contribuir, no? El que nosaltres puguem fer des del nostre lloc, no? Aquest seria una mica com les preguntes que jo em feia, no? I que pensava que era important. Llavors, com aneu abans de continuar? Sí? Bé? Vale. Genial. Que si no poso el turbo, esta vez respira. Vale. Us estic mirant una mica les cares. Vale. Super. Ah, vale, gràcies, Patri. Sí, o sigui, igual després, vale, després d'aquesta xerrada, escriurem alguna cosa i ho penjarem i us ho enviarem, vale? I allà hi haurà totes les referències també, igualment, això, pájaros en la cabeza, i l'altre es diu saldremos de esta, vale? El de saldremos de esta està penjat a la pàgina web de Fil a l'Agulla, sí? Igual també us puc apuntar, per si teniu ganes de xofardejar una mica, el psiquiatre que us deia, Franco Basaglia, Foucault, suposo que molta gent el coneix, però bueno, si busqueu Foucault trobareu un munt de producció que ha fet, no? Molt crítica, diguéssim, amb les institucions totalitzadores. I crec que no sé si he donat algun nom més. Ah, els enllaços us posaré també quan pengem, diguéssim, el petit article que farem sobre això, penjaré els enllaços a què faig referència, a aquest que us deia dels debats, no?, que hi havien hagut en relació a feminisme i cultura terapèutica, no?, la despolitització, tot això, sí? O sigui, com que us enganxaré també aquests enllaços perquè tingui ganes de seguir una mica per on van els fils i on estan els debats, ho pugueu trobar fàcilment, d'acord? ¿Vale? Vale. Llavors, com us deia, no? Quan pensem en aquest context o això, no? Jo em pregunto, vale, llavors, què fem, no? Què fem davant d'això? Com ens posicionem, no? Al final, la nostra manera de pensar o tal com també
El paradigma del treball de processos en el que nosaltres treballem no diu que la figura de la facilitadora, la terapeuta o qui sigui que està en aquell moment, no? Com mai no és neutral, no? Sempre tenim com, o sigui, nosaltres tenim les nostres pròpies creences, no? Tenim la nostra història, el nostre bagatge i per tant, no? Ser conscient d'això i fer que això, que aquest component polític sigui com més explícit o que el puguem jugar d'alguna manera que estigui en benefici de les persones i els col·lectius als quals acompanyem és important, no? Per tant, no? Com tenir un marc d'acció que tingui en compte això, per nosaltres és important, no? Com saber que no estem mai en una posició neutral. Vale? Per tant, com que no estem en una posició neutral, una de les coses o un dels principis que guien la nostra pràctica és que hem de posar llum a totes aquestes dinàmiques, no? de discriminació que estan invisibilitzades sovint. No? Que quan una persona ve a la consulta, no és una persona aïllada, no? Sinó que està en un context, no? I que hem de poder vincular el que li passa al context i a la realitat que està vivint la persona. I no només a la seva història individual com a persona, sinó també a quina és la societat de la qual forma part, quines són, no? Quines són les arrels aquestes col·lectives del patiment. No? Mira, una persona que no us he anomenat és el Francesc Tosquelles, que ara, si esteu a Barcelona, al CCCB hi ha una exposició sobre Tosquelles, que també va ser un psiquiatre que durant la República va estar fent com coses així bastant alternatives i que ell també tenia molt aquesta cosa, no?, d'abordar la real social, no?, de tota aquesta part del patiment psíquic. Llavors, això, no?, com poder tenir en compte que la persona no ve deslligada de la seva realitat, no?, i no només de la seva això, història individual, sinó de tota la part més de la història col·lectiva, no? Això per mi què vol dir? Vol dir, d'una banda, no sobreresponsabilitzar les persones dels seus problemes, no? És com, si jo tinc malestar perquè tinc, o sigui, jo què sé, acabo de perdre la feina, pot ser que hi hagi com una part, no?, que en la que se'm responsabilitzi o a mi em surtin coses que tenen relació amb no estar fent prou, amb no esforçar-me prou, no? O quan estic molt temps a l'atur, per exemple, no? Amb no estar esforçant-me prou per trobar feina. L'altra part, no?, que podem mirar és com, vale, com està. O sigui, us estic posant igual un exemple molt, molt tonto, no? Però com està el tema de l'atur en aquell moment, no? Com està tota la qüestió més dels drets laborals, o sí? O sigui, com poder veure una mica o quina és la meva història familiar en relació a això, no? La classe social de la qual jo provinc, o com tota aquesta part, no? Llavors, per una banda és no sobreresponsabilitzar, no? I a l'altra banda, per mi, és com una línia, no? I l'altra banda és com no tractar amb condescendència tampoc, no? I no infantilitzar a la gent, no? Que a vegades també passen aquestes coses, no? Quan anem a la consulta. Vale. L'altra cosa per mi, que, com principis, no?, que guien d'alguna manera la meva pràctica és com això, no? Com honrar sempre totes les iniciatives que parteixen de l'experiència pròpia, no? Jo crec que si no, sense el contacte que jo he tingut amb això, no? Com amb persones que han estat psiquiatritzades, que han patit com molta violència per part del sistema, hi ha moltes coses que jo no sabria, no? Llavors, pues poder honrar totes aquestes iniciatives, no? Saber, no?, com tota... Que les persones que pateixen algun tipus de, això, no?, de malestar psíquic, saben molt sobre si mateixes, per mi és com una també de les bases, no?, que guien, no?, perquè al final és com sense tots aquests sabers, no?, encarnats que passen pels nostres cossos, no hi ha res, no? Qualsevol, per mi qualsevol... pues això, qualsevol lluita contra qualsevol opressió, no? No es pot fer, diguéssim, sense
sense les persones que la pateixen, no? Llavors, quan estem atenent a persones que estan tenint molt malestar psíquic, pel que sigui, amb diagnòstic sense, és igual, tenir en compte això per mi és com molt important, no? Com poder honrar la saviesa que tothom porta dintre, no? Llavors, aquests serien una mica com això, com els principis que per mi guien, no? com la meva pràctica, no? Llavors, si aquests són els meus principis, el meu posicionament, com es tradueix això a la pràctica? Vale? Llavors, us aniré dient com coses, m'he anat fent com uns calaixets, no? per poder endreçar tot això, no? Perquè és com, és una cosa que jo faig cada dia, però és com, volia com veure de quina manera transmeto això que faig cada dia, no? Llavors, una de les coses que per mi són importants és el desenvolupament de, diguem-li, sensibilitat, no? En treball de processos li diem segona atenció, que és com aquesta cosa de tenir posada l'atenció en la globalitat, no? És a dir, estar atentes el que ens està dient la persona que tenim al davant, no? amb poder escoltar la història que ens està explicant i amb què s'està identificant, amb què no, no? I també veure una mica com quines són les històries que hi ha subjacents, no? I quines són les coses que s'estan transmetent per altres canals que no són com el purament verbal, no? O sigui, com quina és la... no sé, com entrem a la consulta, no? com està el nostre cos, o sigui, si, no? si veiem que la persona està com relaxada i tranquil·la dintre de lo relaxat i tranquil que un pot estar en una sala de teràpia, o si no, no? O sigui, com estar atentes una mica a tot el llenguatge que seria com no verbal, no? A les històries també, quan expliquem alguna cosa, a vegades donem com, no? molt protagonisme a una cosa, i també està escoltant totes les coses que hi ha per sota, no? Perquè per sota moltes vegades hi ha com fils dels quals podem estirar, no? Com per reconstruir també les històries d'una manera que puguin ser com més mobilitzadores, no? per les persones i que no sigui només com poder treure una mica com el focus, no? I el problema a fora, no? d'alguna manera. Recupero una de les coses que us deia fa un moment, no? que és aquesta cosa de la neutralitat. No? Llavors, per mi, la cosa seria com deixar estar aquesta pretesa neutralitat. Nosaltres també igual podem ser part de la solució com podem ser part del problema. No? Perquè formem una, quan entrem en relació amb una persona, no? que ve a la consulta, entrem a formar part del seu sistema. No? del camp en aquella persona es mou. I, per tant, totes les coses que nosaltres fem influeixen d'alguna manera. No? Llavors, en totes les relacions humanes hi ha potencial de fer-nos bé i de fer-nos mal. No? Si això sempre passa, no? Quan entrem a relacionar-nos amb algú, moltes vegades no? les relacions ens alimenten molt i a vegades ens danyen. No? Llavors, per mi, el setting terapèutic és un espai d'especial vulnerabilitat en aquest sentit. Llavors, perquè s'estableix una relació de poder jeràrquica, no? O sigui, jo tinc, no?, com el lloc que jo ocupo, al final, davant d'aquella persona, representa el lloc del coneixement, de la potencial sanació o el que sigui, i llavors és un lloc en el que jo, de manera no intencionada, moltes vegades, o amb la millor intenció, puc generar dany, no? Llavors, si em concebo com això, com un element que no és neutral i que puc generar impactes, també em puc fer càrrec, no?, d'aquests impactes que tinc, no? I pues, a vegades pues, demanar disculpes i reparar els errors que jo hagi fet, no? Si som com més conscients siguem del poder que tenim com a terapeutes i de què representem per la persona que tenim a davant, no? Més fàcil és fer aquest exercici, no? I si tenim aquesta capacitat, no?, de poder escoltar i ser sensibles al feedback que ens dona l'altra persona, no? I donar-li aquest lloc, no?, que us deia abans, no?, de saviesa que té sobre el seu propi procés personal, això ens ajudarà molt, no? I això, d'alguna manera, per mi, es vincula amb el proper calaixet que us volia dir, no? Que per mi una altra de les característiques que ha de tenir la pràctica terapeuta és la humilitat, no? La humilitat i l'honestedat.
En aquest sentit, no, ja us deia, no, com la meva pràctica està bàsicament basada en treball de processos, i és un paradigma en el que confio i en el que treballo, i al mateix temps sé que qualsevol paradigma és insuficient per abastar tot el rang de l'experiència humana, no? Llavors, segurament, no, doncs totes les persones que esteu aquí us heu format amb algun paradigma o teniu algun, no, alguna orientació preferida, i això està molt bé, és molt important, no, tenir un lloc en el que agafar-nos i del qual treballar, i al mateix temps tenir en compte això, no? Que això és una manera de mirar, no? I que hem de poder tenir aquesta humilitat, no? Com per poder dir, bueno, i això és la meva manera de mirar, i ja està també, no? I des d'aquí és on jo em baso, i alhora també he de poder ser clara amb què puc fer i què no, no? Poder demanar suport quan el necessito, retirar-me quan penso que hi ha alguna cosa que no puc fer, o derivar quan veiem que no podem fer res més, no? Col·laborar amb altres professionals, sí? O sigui, com que aquesta honestedat i aquesta humilitat jo crec que ajuden molt, no? Perquè a vegades, no sé en quins àmbits treballeu vosaltres, però jo veig que les persones que igual hem estudiat com coses que estan una mica com al marge de les qüestions més acadèmiques, no? O tenim paradigmes més alternatius al mainstream, a vegades pensem que el fet d'haver estat com més fora fa que no formem part, no, del sistema de salut, no, mainstream. I llavors, a vegades, això, ens pensem que com que nosaltres tenim un altre paradigma, doncs no contribuïm a generar desigualtats, no? I això, doncs, no és així, no? O sigui que a vegades tenim les millors intencions i al mateix temps, no, tenim també la capacitat de generar dany des del nostre lloc, no? Llavors, això no passa res, diguéssim, si podem fer-nos càrrec dels impactes i reparar, no? I estar atentes a el que ens diu la gent que ve. I també, no, com, pues això, poder validar les eleccions, no, i les tries que fan les persones que venen, no? Sé que això és diferent, no, quan estem atenent persones que trien venir, i que aquest és el servei que han triat, que quan, no, són persones que els hi ha tocat, no? Això a vegades, o sigui, segurament genera diferències, no? El que us deia, jo parlo des del lloc aquest de la pràctica privada en la que la gent tria venir, no? Què més? Una altra cosa que per mi és important, no? És com poder posar al servei totes les nostres habilitats, no? I també el que li diem en treball i processos, les metahabilitats, no? Que és la manera com fem servir aquestes habilitats, no? Llavors, segurament, cadascuna de vosaltres teniu moltes habilitats, no? Llavors, conèixer-les, saber quines són i posar-les al servei ajuda molt, no, a construir una mica com aquesta pràctica més segura, no? Per mi, això, no, com el que us deia al principi, una de les coses importants és aquesta cosa, no sé, jo li dic subtilesa, no? Igual altres persones li dieu d'altres maneres, no? Però és com aquesta cosa d'estar com molt atenta a tot el que està passant, no? O sigui, com que estem com en un lloc molt delicat, no? Sempre ens movem en un terreny molt delicat, i a vegades sembla que agafes un fil i que estàs anant pel bon camí, no? I de sobte, bum, tot canvia, no? I ja està, ja has perdut aquell fil, no? Llavors has de tornar a mirar on es va perdre, no? O sigui, com... Llavors aquesta cosa per mi del treball subtil i de tenir com l'atenció com molt desperta a tot el que està passant, no? Ajuda molt a poder, no, com recuperar el fil quan es perd, no? També una altra de les habilitats és aquesta cosa, no, de poder generar com aquesta intimitat, no, també en l'espai, no? Poder com generar un ambient, no, que pugui generar com aquesta part més de la confidència, no, de la confiança. I sí, d'alguna manera com generar com aquest entorn com segur, no?
al mateix temps, no? També per mi hi ha una altra part que és com aquesta cosa de la força, no? I la capacitat de confrontació a vegades, no? També. O sigui, com que tant és important com una cosa com l'altra, no? Com poder confrontar quan cal, no? Perquè a vegades és important, no? I sobretot la curiositat, no? O sigui, com això en treball de procés li diem ment de principiant, no? Com que és aquesta cosa de mirar-te les coses com si fos la primera vegada que les veus, no? Perquè a vegades, ja sigui, si anem amb això, no? Com amb paradigmes més de diagnòstic, com si no, no? Com a vegades els coneixements o aquestes coses ens fan suposar, no? I fer moltes hipòtesis que a vegades, més enllà de ser hipòtesis, les donem per certes. No? Llavors, poder tenir curiositat i de dir, ah, vale, jo tinc la hipòtesi de que el que està passant aquí és això, però vaig a comprovar-ho, no? I estar oberta a deixar-me sorprendre també, no? O sigui, com no aferrar-nos a les suposicions com si fossin certeses, no? També és com poder tenir obertura en aquest sentit, no? I curiositat per deixar-nos sorprendre, no? Quan hem vist moltes persones, a vegades no acabes veient com patrons similars, no? I a vegades, com, per molt que els patrons puguin ser similars, no vol dir que aquesta persona sigui l'altra, no? Llavors, poder com també tenir això, jo crec, en ment, ajuda, no? A no perdre'ns a vegades per les rutes conegudes, no? Sabeu aquesta cosa que a vegades vas per un carrer que coneixes molt i de sobte dius, ai, com he arribat aquí, no? Pues, per mi és com exercitar una mica això i com mirar una mica amb curiositat el carrer pel qual estàs passant, per molt que el coneguis, potser descobreixes coses noves en les que no t'havies fixat abans. No? Llavors, bueno, segurament aquestes són algunes de les que, això, no? Com de les habilitats que a mi em sembla ben importants, potser ara mentre n'estic parlant se us acudeixen altres, no? I potser després les podeu compartir, no? Potser fer una nota o el que sigui i després dir, ah, doncs mira, a mi una cosa que em sembla superimportant és aquesta, no? Llavors, perquè segur que n'hi ha mil, no? Que jo em deixo. Vale. Llavors, vinculat amb això que us deia de la intimitat, no? I d'aquesta cosa de crear aquest entorn segur, per mi hi ha molt una de les coses importants, no? Que ha de tenir la pràctica és desenvolupar, no? La capacitat d'establir vincle, no? Això hi ha persones que ho fem de manera més natural, altres que no ho fem de manera tan natural, no? O amb persones que de seguida es dona perquè tens com una mica de, no? Com més feeling, i hi ha gent amb la que ho has de treballar més, no? Llavors, com exercitar, per mi exercitar aquest múscul és molt important, no? Establir vincle, no? Perquè per mi gran part del que fem té a veure amb aquesta capacitat d'establir vincles, no? Que la persona que tenim al davant pugui sentir-se, no? En relació amb nosaltres, no? I que se senti vista en la seva complexitat també, no? Com que se senti vista com a persona, no? Que senti que està com d'alguna manera això, no? Com establint un tipus de relació amb nosaltres, no? I per això doncs necessitem desenvolupar habilitats de relació en aquesta cosa més de l'1 a 1, no? En aquesta cosa més d'aquest entorn més íntim i privat, no? Que és la consulta. I per això ajuda molt això que us deia, no? Com poder estar atenta als senyals que hi hagin, no? Com tenir molt en compte quina és la història que ha tingut aquella persona, no? Quines són les coses que la poden ajudar a establir vincle i quines la poden allunyar també, no? De nosaltres. O sigui, com això, i no donar mai res per suposat, no? Sí, no sé, jo estava pensant, no? Com ara algun exemple, i pensava, no? Pues això, que amb cada persona, quan, no? Quan estic passant consulta, amb cada persona és diferent, no? Pues amb algunes ens asseiem a la cadira, amb altres ens asseiem a terra, amb altres no sé què, no? Com, llavors és com poder, no? Com generar aquest entorn que pugui com afavorir aquest vincle, no? O aquesta cosa més de mirar-nos de tu a tu i no fer com pantalla, no? O sigui, com ser reals
no? Com a persones també ajuden molt a aquesta cosa, no? I poder com tenir com d'alguna manera estima, no? Per qui tenim al davant, per mi això és molt important també, no? Com tenir la capacitat com d'estimar d'una manera així com molt, no? Genuïna, no? A qui tenim a davant, no? Veure la persona posant la seva dignitat i la seva completud, no? En aquest sentit, ara us compartiré també una altra cosa, però us volia dir abans també com que això, no? Que una altra cosa per mi important és no perdre mai el sentit crític, no? Com us deia abans, no? A vegades, per això, no? Les orientacions, els paradigmes en els quals ens basem per treballar són molt importants perquè ens donen una guia, no? I ens ajuden a això, no? Com a poder orientar les nostres intervencions, a saber per on estem anant, no? Ens donen un mapa per poder orientar-nos, no? I al mateix temps, no? Tot i que el paradigma sobre el qual estiguem treballant ens doni moltes eines per fer la feina que estem fent, és important com no caure, pues això, no? Com amb el dogma, no? Com si que el més important al final, no? És poder escoltar, no? Amb feines d'això d'atenció individual terapèutica. L'altre dia parlava amb el meu supervisor, que és el Will Hall, està als Estats Units i té molta trajectòria en temes de salut mental i em va estar parlant d'uns estudis que s'havien fet ja fa molts anys, a principis dels 2000, que es diuen, uns estudis que es diuen Heart and Soul of Change. Això també us ho apuntaré. Llavors, en aquests estudis s'analitzaven com diversos abordatges en psicoteràpia. Vale? Havien agafat com un estudi d'aquests que són multiestudi, no sé com dir-ho, no? Com que miren molts altres estudis, no? I que analitzen moltes pràctiques. No? Llavors, tot i que sigui això, un estudi de fa més de 10 anys i que en realitat, doncs, per exemple, el treball de processos allà no hi surt, no? Però per mi deia com coses interessants. No? Llavors, una de les coses, perquè analitzava moltes pràctiques psicoterapèutiques, no? Llavors és com, ah, vale. I què trobaven? No? Llavors trobaven que el que tenien en comú i que era útil en qualsevol tipus d'orientació era, per començar, la qualitat de la relació, no? El que us deia ara de lo de establir vincle. Una altra cosa, un altre element que veien que era important era tenir confiança en que pots ajudar, o sigui, com d'alguna manera com confiar en que ets, doncs això, que tens les eines i que ets bon terapeuta. I l'altra cosa que deien així era com estar atentes, no, al feedback que donen les clientes i incorporar-lo. No? Això, no? Com que sí que deien, doncs això, que en general, no? Si miraven la persona mitjana, no? que ha fet teràpia està millor que el 80% d'una mostra sense tractar, deien això, que al final la tècnica que fem servir és de lo que menys contribueix, no? Que lo que més contribueix és lo que li diuen alliance, no? El vincle, l'aliança que fem, no? Perquè veieu una mica, no, com aquesta cosa d'això, no? Quan miren, no, així, a nivell global, els estudis, al final el que s'acaba trobant que realment és útil és aquesta capacitat de generar vincles. No? I això ho podem fer des de qualsevol tècnica. No? I també una altra cosa que a mi em va semblar interessant, no, en aquests estudis era com que lo que... com un dels predictors que deien de com aniria, no? aquest procés, era que com més a prop està, no? l'orientació terapèutica, diguéssim, de les idees de la persona que ve a consultar, no? Més funciona d'alguna manera. No? O sigui, més enllà del que pensa, no? la terapeuta. Bueno, si el voleu buscar, això es diu... Ja us ho apunto. Heart and Soul. Hi ha uns llibres publicats. I hi ha un dels investigadors que va fer aquest, això, que té una pàgina web. Si el busqueu, Scott de Miller, i podreu trobar algunes coses. Vale. Llavors,
Això, no? Com per mi també una de les coses importants que treien a la llum aquests estudis és aquesta cosa, no? Ells deien, és molt important, no?, anar incorporant el feedback tota l'estona, no? El feedback que et donen les persones que venen a la consulta, doncs anar-lo incorporant, no? I tenir-lo en compte, no? No? És com tot el rato diuen, s'ha de fer valorar i ajustar, valorar i ajustar, valorar i ajustar, no? I això és el que ha ajudat com a tenir el màxim efecte, no? Perquè si no la gent se'n va, no? I... No? Si no troba el que està buscant, se'n va. Llavors, què més us volia dir? Crec que hi ha algú que té el micro obert. Ah, sí, el meu supervisor és el Will Hall. També té una pàgina web, si el voleu buscar. És una persona molt interessant. Vale, llavors, una altra de les coses que ja us estava compartint abans, no? Que no veure la persona deslligada del seu entorn, no? Per mi és molt important, no? Com veure aquesta persona com a part del seu entorn i, per tant, veure, pues, quina relació hi té, com en forma part i com n'està exclosa, sí? I d'alguna manera, com més coneguem, no?, com l'entorn, el que està passant en aquest entorn i a nivell social, jo crec que més ens ajuda com a fer aquesta connexió i aquest pont entre aquesta part més individual i la part més col·lectiva, no? Llavors, estava pensant en un exemple, no?, que m'havia vingut al cap, no?, que és com fa anys, no?, una persona a qui li estava com donant suport, no?, estava com tenint com moltes discussions amb la seva parella, perquè per un tema de diners, no?, s'estaven canviant de casa, no sé què i tal, i estaven com discutint molt pel tema dels diners. Llavors, un dia vam estar com revisant una mica, no?, quina era la història que hi havia en relació als diners en cada part de la parella. Llavors vam veure que venien de classes socials molt diferents, no? I allà va ser una mica com que ens va permetre d'alguna manera sortir de la tolladera, sí? O sigui, com posar una mica aquesta dimensió social, no? Ja està, us ho volia com... M'estava venint al cap, no?, l'exemple, i bueno, vaig a compartir-lo. Vale, llavors, un altre element que per mi és important, no?, i que ara us estava parlant del meu supervisor, no?, pues és aquesta cosa, no?, de fer treball personal i fer supervisió de la feina que faig, no? Per mi això dona com més garantia, no?, de que no m'estic com perdent aquest fil que us deia abans, no?, i d'alguna manera també està cuidant a les persones que acompanyo i m'està cuidant a mi. Per què? Perquè això que us deia, no?, si considerem que no tenim una posició neutral, i això també té a veure amb que la nostra pròpia història personal també està mediant la relació i la nostra acció terapèutica, no? No la deixem fora de la consulta, nosaltres anem amb tot i això ens influeix, no? Llavors, hem de ser conscients, no?, que en funció de la història personal que nosaltres haguem tingut i que estiguem tenint, no?, tindrem biaixos, i que hem de poder anar guanyant consciència de quins són aquests biaixos i a quines parts de l'experiència de la persona no serem capaces de donar suport, no? Perquè a vegades hi ha coses que ens confronten o que són totalment desconegudes per nosaltres i d'alguna manera no els hi podem acabar de donar suport, no? Llavors, com tenir clares quines són les nostres idees, les nostres creences, la nostra història i quines són les coses que ens activen més o que ens treuen més, no?, com del nostre centre, ens ajudarà també a veure com això pot estar influint, no?, en el tipus de suport que estem donant, no? I per tant, no?, com poder també tenir suport extern ens ajudarà a poder avaluar aquesta part de la feina, no?, d'una manera més conscient també. En aquest sentit també de tenir cura de nosaltres mateixes, no? O sigui, no sé si heu sentit mai el concepte aquest de trauma vicari, no? Vale. Sí, hi ha algunes persones que sí i altres que no. Vale. Així com a grandes rasgos, vale? És com aquesta cosa de si tu has tingut experiències difícils,
les teves reaccions es poden veure influïdes i intensificar-se, no?, davant de coses que despertin una mica com el record d'aquesta experiència difícil, no? Llavors, si estic acompanyant a una persona amb un determinat trauma que a mi em desperta part de la meva història personal, jo d'alguna manera em veuré afectada per això, no? Si això li sumem, per exemple, que estic passant una època d'estrès o que estic passant un moment difícil a nivell personal, també m'influirà de la manera com això està tenint impacte, no?, en el meu cos i en la meva psique, no?, d'alguna manera. Llavors és com poder això, no?, com tenir com tot aquest espai més per mi de treball personal i de supervisió, també ajuda a cuidar-me a mi, no?, com a terapeuta, i en conseqüència també a tenir més cura de la gent a qui jo estic acompanyant, no? Vale. Llavors, una altra cosa que jo, sí, no, com que jo pensava que a vegades és com tenir també en compte que nosaltres som una petita part, no, en el camí de la persona a qui estem acompanyant, no? A vegades hi ha processos que són més llargs, processos que són més curts, però que no hi ha un principi i un final, no? Que allò és la vida d'aquella persona i que jo de sobte, pum, no? entro allà i l'acompanyo durant un tros, no? Llavors, tenir consciència d'això, no? De que jo estic allà i que estic acompanyant aquest trosset, no? Tant per mi també és important, no? I que el ritme d'això ve marcat pel propi procés, no? O sigui, com que mai no sé, no?, com serà la cosa. I que moltes vegades, no sé si a vosaltres us ha passat, no?, que moltes vegades hi ha un moment en què algú se'n va de sobte, sense dir res, no? Llavors, o que, bueno, que arriba un moment en què et diu, bueno, pues ja està, no? Llavors, poder dir, o sigui, com que d'alguna manera també recuperant aquests estudis que us deia abans, no?, moltes vegades el que diuen els estudis aquests és que la gent se'n va quan hi està millor, no? I a vegades la gent també se'n va perquè s'ha sentit ferida, no? Llavors, com poder tenir com aquesta doble consciència és important, no? Com poder veure, no?, on, si jo des del principi mostro certa obertura al feedback, a poder ser criticada, a, no?, com d'alguna manera a revertir aquest rol de poder que tinc, que el tinc i sempre el tindré. Però si jo em mostro oberta al feedback i a que la gent me pugui dir, mira, això no, a mi no em va bé, o el que em vas dir l'altre dia em va saber molt greu, o no sé què, que és molt difícil dir això a la terapeuta a vegades, no? Però si jo puc mostrar aquesta obertura, aquest trosset de camí en el qual jo acompanyo, ajudarà també, no?, a que la nostra goteta, no?, tingui un impacte positiu en la història d'aquella persona, no? I a vegades això, la gent se'n va perquè ja en té prou o perquè ha arribat a un punt en què ha tocat alguna cosa que en aquell moment no pot obrir, no? I ja està, no? I necessita anar-se'n o anar a buscar un altre tipus de teràpia que li vagi millor pel moment en el que està, no? I això no vol dir que nosaltres ja hem fracassat, no? Vale. Una altra cosa, no?, que a mi a vegades no, li vaig donant voltes és com, almenys des de la perspectiva del treball de processos, el que fem és acompanyar la gent com a això, no?, prendre consciència com de les parts amb les que més s'identifica, les que menys, no?, i poder guanyar d'alguna manera quotes de llibertat, no?, en per poder decidir més, no? Entonces, si poses llum a les coses que no en tenen tanta, les fas més conscient. Ho explico així molt ràpid, però d'alguna manera després pots també triar més, no? Què fer? Llavors, des d'aquesta visió, no, jo penso, vale, molt bé, quan jo acompanyo a algú a prendre consciència, no, de la situació, d'aquesta complexitat, d'aquesta globalitat, a vegades és dur això, no? Llavors, què hi ha més enllà d'això, no? Més enllà d'aquesta presa de consciència. Jo sé que la meva funció no és treure la gent d'allà on està, no? Llavors, això és algo com que per mi és important, no? Com poder tenir en compte que si algú no vol anar cap a algun lloc, és molt important no portar-li, no? Llavors, això, com respectar els límits, les barreres de les persones, els llocs on no volen anar,
No? O sigui, és com cada, això, aquesta cosa que us deia, no? del ritme del propi procés també, no? Com no empenye. No? Per mi això també és un dels aprenentatges que vaig fent i que pues, a vegades ens en sortim millor o pitjor també, no? Això, però sí, com ser molt conscient, no? Si tens com aquesta atenció a lo subtil, no? Aquesta segona atenció que us deia desperta, també pots com estar molt més conscient d'on estan aquests límits i de si és important, no? Com passar-los, perquè a vegades és important com poder acompanyar la persona a passar alguns límits, o és moment de respectar-los, no? Perquè després que hi ha, o sigui, després que hi haurà, no? Què passarà? I per això, no? Això ho vinculo una altra vegada, aquesta cosa de tenir consciència i coneixement de quin és el context de la persona, quins són els suports que té i com està podent fer front i afrontar les coses que li venen, no? I hi ha com una última part, no? que també pensava, és com aquesta cosa més del que li dic el misteri, no? O sigui, hi ha una part, no? Igual que quan s'han fet aquest tipus d'anàlisis, no? Diuen, ah, vale, al final la tècnica no és el principal és el vincle, no? I el feedback i la confiança que tinguem amb nosaltres mateixes. Hi ha una part que a vegades tot és molt difícil, no? De saber, no sé si a vosaltres us passa, no? Que hi ha vegades que és com que et sents com una mica navegant en una mena de misteri, no? I que per mi una altra de les coses, no? A cultivar és aquesta habilitat per estar preparades per navegar en el no saber, no? I tot i així, seguir tirant endavant, no? O sigui, com no deixar la persona sola quan estem en el no saber, no? Com tot i així, seguir estant allà, no? En aquesta cosa més del no saber, no? I en això d'aquesta cosa dels ritmes i de d'això, no? Com que us deia que a vegades sembla que tens un fill i després el perds, no? Com per mi una cosa que també m'ha ajudat a mi en el meu propi procés personal i m'ajuda a pensar-ho quan estic acompanyant a altres és aquesta cosa de que, no? La sanació o com li vulgueu dir, no és una cosa que és lineal, no? Que moltes vegades fa tombs, no? És circular, és espiral, a vegades vas cap aquí, vas cap allà, no? I no és un procés que va com seguint uns passos i llavors arriba al final, no? Sinó que donem molts tombs, no? Llavors, com tenir consciència d'això, no? I no pensar que quan algú, no? Està anant per un lloc que nosaltres pensàvem que no és, ha estat fent passos enrere, no? Potser és la seva manera, no? Com d'anar cap allà. Sí, crec que, o sigui, que en general aquestes eren com les idees que tenia ganes de compartir, no? O sigui, me n'adono que una de les coses que he estat fent, no? Mentre ja fa temps que estic com pensant en aquest espai, no? I aquesta cosa, no? Com de traduir en paraules allò que fem cada dia, a vegades no és fàcil, no? I d'alguna manera també per mi és com aquesta cosa de, bueno, que les coses que passen més en aquest terreny més íntim, no? També a vegades són com més difícils de poder explicar, no? O sigui, perquè passen en un entorn, no? Que és com molt privat o alguna cosa així, no? I que a vegades com, vale, això com ho explico, no? Com li dono una certa, no? Caràcter general, no? Ara lo bajo. I també perquè, o sigui, com que té aquest punt, no? Com de treball de cura, no sé què, no? Com que són coses que tradicionalment també han estat com molt invisibilitzades, no? Llavors, a vegades, com, no? Obrir un espai i fer visible i dir, ah, vale, el que fem és això i d'alguna manera, no? Com donar-li un lloc a aquesta part més de, no? De lo subtil, no? I aquesta cosa que quan vam fer la publicitat, no? Li diem la potència de lo íntim, no? Perquè és veritat que després tu veus, no? A la gent quan l'acompanyes i no sé quina és la vostra sensació, però jo tinc moltes vegades com uau, no? O sigui, aquesta cosa que us deia de l'estima, no? Jo flipo amb la capacitat que té tothom, no? Com per poder viure la seva vida i sobreposar-se
no, i tirar endavant, o sigui, com que hi ha alguna cosa de poder estar sostenint això, que per mi és com molt, molt important també, no? I per això també volia com compartir des d'aquí. No? Llavors, això, gràcies per tot. M'ha agradat compartir aquesta estona amb vosaltres. I qualsevol cosa, ja sabeu, estem aquí.